L'exercici d'avui de lectura de notes, farem una espècie d'escalfament abans de llegir pròpiament l'exercici, més que res perquè és un exercici on hem de llegir l'escala de do repetides vegades de forma ascendent, descendent, en ritmes generalment amb tresets, però hem de buscar una espècie d'agilitat de poder dir les notes ascendents i descendents. I ens servirà també perquè és un exercici que sembla com una espècie d'embarbussament dir les notes tan ràpides i així també calentareu els músculs de la cara. Vinga, l'exercici que hem de fer és el següent. Hem de dir l'escala de do de 2 octaves, és a dir, 2 vegades seguides, ascendent i després descendent. Mira, l'exercici és això. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, descendent. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ara una miqueta més ràpid. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Et toca a tu. 1, 2, 3 i... Molt bé. Bé, ara hauríem de ser una miqueta més ràpid. No res. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Toca tu. 1, 2, 3 i... Molt bé. Bé, doncs ara un cop hem fet aquest petit exercici d'escalfament i que ens surtin els nusos de la llengua, anem a picar realment l'exercici. No heu d'afinar, únicament és lectura rítmica de notes. Preparats? I 1, 2, 3 i... Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, la, si, do. Veieu que no era tan difícil? Espero els vostres vídeos.